Jo poso tots els esforços per editar-t'ho, distribuir-t'ho i que puguis sortir al món, que algú et doni aquesta empenta. I per mi va ser molt important. D'alguna manera, doncs, vaig començar a creure bueno, que el que estava fent, doncs, estava bé i que interessava algú altra part de mi. Sempre he tingut molt bona resposta quan he llegit els poemes, però un mateix, jo acostumo a ser molt crític amb el que jo faig. I, de fet, m'ho passo millor parlant dels altres. M'agrada molt fer presentacions, m'agrada molt fer crítiques, perquè quan trobo una lectura que m'entusiasma, els que em coneixeu ja ho sabeu, necessito parlar-ne, he llegit això, escolta'm, això és fantàstic, està molt bé, no? Llavors, clar, és molt estrany veure's a un mateix com a autor. I el fet d'haver-me'ls editat jo mateix, doncs, no sé, era com un amateur, no? I, en canvi, el fet que m'ho hagi publicat una editorial, tot i que això ja és una altra història, el tema de les editorials, doncs, bueno, per mi va ser molt important. Va fer creure en el que estava fent i prendre-m'ho amb molta més força. El llibre aquest té un nucli temàtic, que és la crisi. El llibre el vaig escriure... Es va publicar el 2015, però jo el vaig començar a escriure abans. El procés d'escriptura d'un llibre és bastant llarg. El vaig començar el 2012. Jo, a més, els poemes els començo a escriure en llibretes que hi poso la data quan la començo i, per tant, puc veure el recorregut de la creació del llibre o de poemes que s'han anat quedant pel camí. I aquest el vaig començar el 2012 i el 2014 ja el tenia acabat i el vaig enviar una altra vegada a un concurs i una altra vegada vaig quedar finalista. Clar, saber, i a més ho vaig saber de casualitat, saber que havia quedat finalista em va animar molt, però d'altra banda, doncs, el finalista mai té premi. No se li publica el llibre, no obté... ni tan sols es diu qui és el finalista. Però vaig dir, bé, busquem un editor. Aviam si aquesta vegada a algú li interessa publicar-lo i vaig trobar Carles Cervelló, l'editor de Témenos, el Josep Ramon Bach i el Ricard Miravet em van ajudar molt en aquest procés de part del llibre, aconsellant-me i ajudant-me a trobar l'editor. I el llibre té aquest discurs, són 2 anys, són els anys més intensos de crisi que hem viscut, i encara que jo no m'agrada parlar de temes d'una forma molt concreta, i és molt present aquest tema, perquè la Zita i jo la vam patir, la crisi. Sort en vam tenir, no?, com molta gent d'aquest país, de tenir la família al costat, que ens va donar suport i no ens vam quedar al carrer. Però ens ho vam passar malament. I això es filtra, evidentment, en el llibre. Es filtra en poemes que són molt concrets. Hi ha una part que es diu els desnonaments, directament. Vaig pensar que era la millor manera d'introduir el tema, ser molt directe. Després, la segona part, que és una part entremig, intermèdia, es diu places dures, perquè en aquest llibre la ciutat hi és molt present. I, finalment, a la tercera part, li intento donar un canvi de perspectiva i per això l'anomeno canvi climàtic. Intentar aprendre'm les coses d'una altra manera, prendre una altra perspectiva. El primer que us en llegiré és Estàtues. La imatge és molt més evident, no? Era molt més fàcil de trobar-la. I és una metàfora que vaig utilitzar per parlar de l'anestèsia de la societat davant d'aquesta situació. Com hi ha una cosa molt curiosa, no? Quan cau un règim, i això ho hem vist molt a la televisió, de les primeres coses que tiren a terra són les estàtues, el simbolisme que tenen, no?, pel que representen. I jo em veia, tant a mi mateix, dels de la meva generació, com la resta de gent, com estàtues que de la nit al dia, per culpa de la crisi, doncs cauen. Cauen. Però cauen no perquè ningú els hagi empès o perquè l'estàtua s'hagi deteriorat. Cauen per aquesta deixadesa d'un mateix, de, bueno, no passa res, tot està molt bé, fins que arriba el dia en què de cop i volta ens despertem i ens diuen hi ha crisi, no? I aquesta era la força de la imatge, em va semblar.
Glatia amb innocents, per comoditat. Era pura cadència, sense rítmies, sense somnis imperfectes. Però de dins, covàvem un mal pitjor. El corc del fonament. El fustam de l'estacada, que ens alçava, no el tombaria el vent. Simplement el confiàrem a les mans de la indulgència. Vam caure com estàtues de déus defenestrats.